L'exhumació de tres fosses al Cementiri General de València podria començar a principi de 2009, però abans de que es realitzin aquestes excavacions, autoritzades pel jutge Garzón a petició del Fòrum per la Memòria del País Valencià, serà necessari que un grup d'experts i la policia judicial decidisquen si és viable. De dur-se endavant, aquesta operació es convertirà en la major intervenció arqueològica forense realitzada a Espanya, ja que suposa l'excavació de 17.249 metres quadrats. Amb aquestes exhumacions es pretén esclarir les desaparicions que van tindre lloc durant el franquisme, i és que, segons el Fòrum per la Memòria, en aquestes fosses reposen les restes de més de 23.000 represaliats.